està tenint algunes opcions. Atenció a l'escorredera, pilota molt tancada, molt tancada, molt tancada. I quina mà de Laguna! Tan tancada anava la pilota que buscava l'escaire i Laguna que s'ha pogut lesionar. La mà que ha tret Laguna és espectacular, amb un xut de falta impressionant d'Àlex Corredera. Quina rosca, quina paràbola i quina mà que ha tret Laguna. Jo crec que Laguna s'esperava la centrada, però la pilota s'ha anat tancant i crec que Àlex Corredera ho fa amb tota la intenció de sorprendre el porter i anava a la creueta la pilota. Més atacs del Barça, vinga, encara queden 20 minutets o 19. És el temps afegit. Centrada d'Aitor, pilota al punt de penal, no hi arriba Ferran, li cau a Corredera. Gol, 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 gol. Àlex Corredera marca per fi el primer gol del partit. Havia d'arribar pilota aturada, sí o sí. Aquesta pilota que li ha caigut, la deixa passar Adri Vilanova, que crec que no l'arriba a tocar, i per fi es trenca el mur, es trenca el catenatxo, el sistema defensiu increïble de l'Osca. 1-0, gol d'Àlex Corredera. Xut des de fora a l'àrea d'Àlex Corredera, amb l'esquerra molt potent, i no era gens fàcil. La pilota que hi ha des del cel, després del córner, aconsegueix picar ben fort i ras, i doble túnel, perquè Adrià Vilanova la deixa passar entre les cames, la pilota també passa entre les cames del central de...